Don't wanna be all alone and think about us on my own. I wanna show you city love, give me a connection to your heart and your affection. Don't wanna be all alone, I hope you're in the same zone, so I can show you city love, give me a connection to your heart and your affection. My lady, she can party all of the night. She's gonna take her last bus into the moonlight. I know my lady, she can party all of the night. And the millennium, what she's going through, it's inevitable. One day she'll come after you. Estem aquí, un dels 5 punts d'informació que estan dividits per tot el Parc de Port Aventura. Nosaltres som els encarregats d'explicar la informació de totes les activitats que fem durant aquests dies, el 7 i 8 de maig, i oferim diversos espais, espai motor, espai hip-hop, ràdio, perquè la gent pugui vindre i participar-hi. Molt bé, molta feina per aquí, molta, massa i tot. Doncs aquí tenim l'espai bàsquet i bueno, aquest espai està dedicat a apropar el bàsquetbol a tots els jugadors i jugadores de totes les edats, amb diferents espais 1 contra 1, 2 contra 2, 3 contra 3, tirs lliures i triples, obsequiant els millors jugadors i l'encert de cada un. Avui Ràdio Flashback està en directe a Port Aventura celebrant els 25 anys del Carnet Jove. Ens ho estem passant molt bé. Per què? Doncs perquè avui estem fent un taller de ràdio. I què vol dir això? Doncs que vosaltres us podeu acostar, podeu venir a l'estat de Ràdio Flashback, us ensenyem a ser locutors o a fer ràdio durant un dia. Bon dia, estem aquí a Ràdio Flashback escoltant So Far Gone de James Blunt. Ara escoltarem I Wanna Fly de Mr. Jamil i tothom que vulgui fer ràdio que vingui aquí, que això està és collonut, això. Acompáñame, por favor, los dos. Es un momento importante porque a lo mejor avui us hem portat una samarreta. Fixa't-hi tot, Tu, quina, per exemple, tu aquesta. Això. Va, soy, y este verano, pero vamos a montar la chica de Cali. Va a despegar, venga, va. When I see an open door, close your eyes, clear your heart. Are we dancing? Estem aquí a l'espai de videoconsoles del Carnet Jove, estem amb concursos, amb tornejos i ara mateix estan fent el torneig de Pro Evolution Soccer, la final. ¡Pero que eso es roca! ¡Es un penal, hombre! Sí, molt bé. Nosaltres venim d'allí de l'Alan Party, de l'altra zona, i hem vingut aquí, que és on es fan les finals i demés, i estem molt bé aquí. ¡Que no te he tocado! Mi cabeza si en la tuya se perdieron mis ideas. ¿Cómo quieres que yo sepa lo que sientes y lamentas y cuando hay que dar la cara tú te ausentas? Ay, qué paciencia, ay, qué paciencia.
a l'Espai Connecta't el que fem és informar els joves sobre les beques que ofertem des del Carnet Jove i també fem una mostra de tots els premis que s'han fet durant el 2010 perquè puguin veure les exposicions i després donem una mica informació sobre les que estan encara vigents per tal que es presentin. Senyores i senyors, PortAventura els presenta Aqua Music. Felicitats a tots els titulars del Carnet Jove. Sou una miqueta més grans que jo, però moltes felicitats. 25 anys junts. Hola a todo el mundo, People Black, representando Fallen Angels. Estamos aquí en los 25 años del Carnet Jove y vamos a impartir unas clases de breakdance, empezando por los top rocks, curvos, power move y freezes, ¿ok? Y bueno, esperemos que todo el mundo esté motivado y con muchas ganas de pasar una buena tarde con Fallen Angels y todos los 25 años del Carnet Jove. ¿Estás preparats? Molt bé, la gent de per aquí. Carnet Jove, 25 anys, amb espai de hip-hop, del espacio del hip-hop, ¿ok? Os vamos a ofrecer el primer apartado de breakdancing. Van a ser un poquito los cobros, ¿sí? Os vamos a hacer una demostración de lo que son los cobros y después de hacer una demostración de lo que son los cobros, vamos a hacer con el que estáis vosotros. Sabeu el que és això del beatbox, penya? Bona tarda, som a
PortAventura i tots els membres del Carnet Jove que vulguin veure una bona pel·lícula de terror ja estan fent cua, ja estan arribant per veure Insidious, la pel·lícula de James Wan, director de So, una altra saga important dins del terror, i que ha triomfat als Estats Units durant aquest any. Insidious, com us he dit, va tenir la seva premiere europea al Festival de Sitges i realment representa el que és la nova onada del millor cinema de terror. Doncs benvinguts a PortAventura, benvinguts al millor cinema de terror amb Insidious de James Wan. Maybe that we're older now, we know how to begin, skip the chase, a silly game, time races. Stop dead in our tracks like we're haunted. Both snaps and our pulse begins a pumping. Stick out like a flower in a bed of... Nosaltres venim del Vendrell, del Baix Penedès. Som una colla castellera, hem vingut a fer castells aquí al PortAventura. Hem fet una prova de 3 de 7, ara farem una prova de 4 i bueno, bé, de moment bé. Jo normalment faig de segon o de terç, ara estic a la reserva. Molts anys, Carnet Jove. Bueno, pues hem estat a la zona de motor del Carnet Jove i ara ens hem trobat amb el Pau Espargaró, que ens ha pogut firmar uns autògrafs i unes fotos. Hola, sonrío a la cámara, ¿vale? Ahora. Buenas, bon dia i... Sí, Xavi Bravo, Xavi Bravo. Aquí no sortirem el vídeo si en Xavi Bravo. Vale. I quan em diguis tu, allò? Miro tot el preu. I el Julio Paco. També hem vist un trosset, un espectacle de breakdance on animaven a la gent i bueno, t'animaven a fer-ho tu. Tinc el carnet fa un any i he vingut perquè és bastant barat. Bueno, no ho feien malament, la veritat és que... Jo n'hi ha hagut algun que... Sí, coixejar. Em van manar un missatge al meu mòbil dient-me que havia la festa de Carnet Jove. Ha estat bé, ha estat divertit. Sí. Per 7,50 està molt bé. Sí. S'hauria de fer més cops a l'any. I ara m'ho estic passant molt bé, encara que hi ha molta gent, però el dia també acompanya. La party va començar divendres i avui doncs res, pel matí ens hem llevat i directes aquí a PortAventura. Doncs he pagat al taller de hip-hop, m'ho he passat molt bé, després hem anat al taller de Fórmula 1. I molt bé, una experiència molt interessant i molt enriquidora, jo crec. Y yo soy de Huelva, ¿sabes? ¿No? Y aquí el catalán, yo soy yo. Es que nos cuesta. Sin saber Venga, fuera, lo hago yo solo. Vale, sí. Venga, va. ¿Hago otra vez o qué? Bon dia, em dic Sergi i tinc el carnet jove de fa un any i abans tenia el carnet joven de Huelva. S'hem mullat. Sí, és que ens hem mullat molt al Tutorial Class. No. Yo voy para PortAventura, como no, y mañana las clases otra vez. Encima mi cumple. Encima cumpleaños. He comprat perquè és bastant barat, fa un dia bo, i hi ha molta gent i molta companyia i amb els amics te'l passes bé. I us dono felicitació des d'aquí PortAventura de les noies de Planoles, Palafolls i Barberà del Vallès. Moltes felicitats per 25 anys. Visca el carnet jove. Felicitats per la gent de Carnet Jove per 25 anys. Visca el Carnet Jove! Don't wanna be all alone and think about us on my own. I wanna show you city love, give me a connection to your heart and your affection. Don't wanna be all alone, I hope you're in the same zone, so I can show you city love, give me a connection to your heart and your affection. My lady, she can party all of the night. She's gonna take her last bus into the moonlight. I know my lady, she can party all of the night.
think about us on my own. I wanna show you city